Avui ens trobem a la plaça de la Vila de Sant Cugat, convocades per defensar el referèndum d'autodeterminació, les nostres institucions i els drets com a ciutadania. Dimecres, al Parlament de Catalunya es va viure moltes coses. Situacions tenses i desagradables. Vam veure com alguns partits van jugar amb els límits i les interpretacions del reglament per evitar un debat polític. Sabem que fa més de 5 anys que sortim als carrers i a les places per demanar el dret a decidir, per a dir que volem autodeterminar-nos. I com dimecres la resposta ha estat la llei, les acusacions i les amenaces, mai ha estat una resposta política. Malgrat això, i ser a altes hores de la nit, es va aprovar la llei del referèndum. I el president Puigdemont, acompanyat per tot el govern, va signar el decret de convocatòria, on es crida a les urnes el pròxim 1 d'octubre i acabar amb el conflicte democràtic que tenim amb l'Estat espanyol. El dret a l'autodeterminació dels pobles no fa referència només al seu dret a constituir-se en estats i així ho expressa una majoria en una votació. El dret a l'autodeterminació és el dret que té cada poble a decidir per si mateix i sense imposicions ni ingerències de cap mena les seves formes d'organització social, econòmica i política. Aquesta llei ha estat la resposta que s'ha buscat des de Junts pel Sí i la CUP per resoldre amb el problema polític que vivim al Principat, per mirar de donar resposta i sortida a la demanda general del poble català. Des de Madrid o Barcelona hi ha forces polítiques que no volen que votem, no volen que puguem celebrar un referèndum. Però ara està a les nostres mans que això segueixi endavant. Ara cal mobilitzar-nos i defensar la decisió del Parlament de Catalunya. A més, ara el TSE, òrgan jurídic dominat pel poder polític, totalment deslegitimat per actuar sobre els nostres drets, encara no ha prohibit la llei de transitat jurídica, ja que el govern central encara no ha recorregut davant del tribunal la llei. La llei de transitorietat és el marc legal que ens donarà cobertura a partir de l'1 d'octubre, que ens permetrà avançar en el nou procés constituent. Una norma que és imprescindible pel futur del nostre poble i els reptes que s'han d'obrir a partir de la victòria del sí al referèndum. L'alt tribunal espanyol ja ha suspès la convocatòria i la llei del referèndum. Una vegada més, una resposta judicial a un problema polític. Però no només això, sinó que dimecres mateix el fiscal general de l'Estat amenaçava que les institucions jurídiques actuarien en contra del referèndum. Unes amenaces que van acompanyades per les paraules del portaveu del govern espanyol, que també ha posat el focus en els alcaldes i els voluntaris de l'1 d'octubre, els quals ha advertit que si cooperen amb la consulta seran col·laboradors necessaris, amb les possibles conseqüències legals que se'n puguin derivar. A més, fa unes hores, la Fiscalia s'ha querellat contra el govern i la mesa del Parlament per desobediència, prevaricació i malversació. El Ministeri Públic reclama la suspensió de les webs del referèndum i que el Tribunal ordeni als Mossos, la Policia Nacional i la Guàrdia Civil que l'impedeixin. Per tot això i pels embats que vindran en les setmanes vinents, cridem a l'activació popular per defensar el referèndum, perquè el referèndum no és del govern, malgrat que és responsabilitat del govern organitzar-lo i celebrar-lo, encara que només la gent podrà garantir-lo, tant per impedir qualsevol marxa enrere o qualsevol maniobra repressiva de l'Estat, com per omplir les urnes de vots.